Hola, tot seguit elaborarem un pastís molt refrescant i lleuger, la mousse de llimona. Preparem els anells i la base de bescuit blanc. Ratllem les llimones. Banyem el bescuit amb almívar de llimona. Muntem la pasta bomba i després la nata. Barregem la nata i la pasta bomba. N'afegim una petita part al suc de llimona. Ho barregem. Lliguem tots els components en un mateix recipient. Omplim els anells. Ultracongelem la mousse. Pastisseria Muntada us desitja bones postres. La nostra pastisseria és moderna i lleugera. Aquests pastissos han estat elaborats amb productes de primera qualitat.